Sergi, quins ingredients té aquesta copa col·legial que vulgui reunir també adeptes aquí a la Catalunya central? Ingredients en té un munt i podria estar una hora explicant ingredients, però com ho hem de fer resumit, doncs al final la participació a la Copa Col·legial potencia els valors dels alumnes a les escoles, val? O sigui, nosaltres potenciem els valors de la tolerància, els valors de l'esportivitat, els valors que fomenten doncs, la participació col·lectiva, etc. No? I també ho fem mitjançant no només la Copa Col·legial, sinó esdeveniments que estan dins de la Copa Col·legial. No? Per exemple, donem el Premi a Millor Jugador Estudiant, el Best Students Award, que aquest any de fet l'ha donat ESIC a Madrid. Doncs és un premi, nosaltres també aquí el donem a Barcelona, és un premi que es dona al millor jugador i a la millor jugadora amb millors referències acadèmiques. Val? Però no només premiem que tingui un 9 o que tingui un 10, sinó que premiem que tingui un 9 o que tingui un 10, però amb una carta del director doncs, fomentant els valors que desprèn aquella persona a la qual se li dona el premi. No? Després també tenim altres activitats que enganxen molt els alumnes a la Copa Col·legial, com són l'All-Star, com és la Peque Copa, que és una competició de primària que es fan un dia normalment per Setmana Santa, els concursos de triples, els concursos d'esmaixades, i després sempre ho mencionem, doncs tot el que són els nostres col·laboradors, els nostres sponsors, que només pel fet de participar a cada escola que participa doncs es veu beneficiada amb els més de 30 col·laboradors que tenim actualment a la Copa Col·legial i a la Copa Col·legial Barcelona,